Onda recull les actes dels Premis Alfa, que estaran a l'exposició permanent del Museu del Tauler Manolo Safont, i signa un conveni amb la Societat Espanyola de Ceràmica i Vidre a Sebisama. Amb la nova via ciclopeatonal a Onda s'atén la demanda dels veïns i es millora la mobilitat en igualtat de condicions. L'Ajuntament d'Onda concedeix 23.000 euros en ajudes a les guarderies que es pagaran mensualment al llarg del curs escolar a cada centre infantil. Onda celebra el Dia de l'Arbre amb una marxa familiar al paratge del Salvador. 100 persones han participat en aquesta jornada en la qual han plantat 10 exemplars. Onda presenta la primera edició del Campus de Bàsquet de Pasqua, que tindrà lloc els dies 18, 19, 20 i 21 d'abril i inclou activitats teatrals, tallers de manualitats i bàsquet per als xiquets de 5 a 12 anys. L'Ajuntament d'Onda presenta els actes programats del Mas de la Dona, una nova campanya de sensibilització i educació en el foment de la igualtat. L'equip de govern fomenta l'ocupació del sector agrari invertint 100.000 euros en la contractació d'aturats sonders. 300 alumnes de quart de primària exposen els seus treballs al Museu del Tauler. Les peces finals es mostren a l'exposició Els Oficis, inclosa al programa Al voltant dels taulers. Desenes d'onders i onderes gaudeixen de la nova oferta de cursos de teatre que han reunit a 41 alumnes menors de 16 anys. La policia local d'Onda s'especialitza per a donar respostes més ràpides i un millor servei al ciutadà. Onda fomenta la formació i inserció laboral oferint 7 cursos per a aturats sonders.